Hola, bona tarda, soc Marta, saxo de la banda municipal de Barcelona i vaig a tocar un fragment d'una obra composada per un gran amic i compositor com és David Salleras. Aquest fragment el vaig a dedicar per a tots vosaltres, per aquests moments tan complicats que ens ha tocat viure, per totes aquelles persones que estan lluitant les 24 hores del dia i sobretot per aquelles famílies que han perdut éssers molt volguts i estimats i no s'han pogut despedir com cal. Per tots vosaltres, amb molta estima i des del cor, la danza de la Mar Volvido.